el col·legi Bisbe Pont. Avui m'agradaria dir que entenem que la decisió està presa, que la rectificació està damunt de la taula i que tota aquesta mobilització que ha hagut social en Vila-real ha fet rectificar el govern de socialistes i de Compromís com no podia ser d'altra forma. Així ho han vingut reconeixent, avui mateix tant l'alcalde com la regidora d'Educació, que existís informes favorables, el que demostra que aquesta decisió que van prendre socialistes i Compromís era una decisió arbitrària e injusta, era una decisió innecessària, era una decisió política, era una decisió partidista i, afortunadament, la mobilització que ha fet el Col·legi Bisbe Pont sembla, i dic sempre en declaracions de la regidora d'Educació Rosario Royo i del mateix alcalde José Benlloc, que socialistes i Compromís han decidit una vegada més rectificar un atac o el que pretenien un atac a la nostra ciutat.